Alcoi és una ciutat amb una forta identitat pròpia, que necessita i es mereix reviure i revitalitzar-se, ser referent a la nostra comarca i a la resta del territori. I tot això ho farem amb tu, perquè amb tu l'equip Podem posarà a funcionar el motor de la transformació en la societat alcoiana, posant a les persones sempre al centre de les polítiques públiques a desenvolupar, per seguir sent la ferramenta útil que millora el dia a dia de la gent. De la mà de la ciutadania i en base a 6 eixos fonamentals, inclusió, sostenibilitat, cultura, educació, salut i oportunitats per fer realitat tots els projectes, a partir del 28 de maig governarem i ho farem per tindre capacitat de gestió i decisió. Recorda que amb tu Podem i amb el teu vot ho farem. Per un Alcoi ple d'oportunitats, vota Podem Alcoi.